Això és el que explica que la colònia sigui el que és. Agafo l'aigua aquí, la transporto amb un canal que haig de construir i que entri a la fàbrica. Mireu tota la volta que hem donat i ara tornem a veure el canal del Cairat, el canal a ser obert. El tram final és aqüeducte i aquest és el canal de desguàs. Aquest és l'origen de la fàbrica. Aquí n'hi havia un molí, el molí de Can Broquetes, que tenien un canal i tenien una concessió de l'aigua.